Bon dia! Bon dia! Marjades! Bé. Bon dia a tothom! En primer lloc, des de la comunitat educativa de l'Escola de les Marjades, mares, pares, alumnes, mestres i altres familiars, vos volem agrair la vostra presència avui aquí. Volem que torni a quedar clar que aquesta reivindicació parteix d'un moviment ciutadà, sense cap vinculació partidista. Pareix que hi ha gent que no ho vol entendre. Perdoneu, que aquests dies hem hagut de xerrar molt. Per això, el vostre recolzament és tan important. El motiu que ens ha reunit aquí és defensar la continuïtat de la nostra escola, la vostra escola, davant la intenció de tancament per part de la Conselleria d'Educació i l'Ajuntament de Sóller. Aquests darrers dies, des de la Conselleria i el propi Ajuntament nostre, s'han dit tal quantitat de desbarats que ens hem sentit obligats a donar resposta. La senyora Elvira Badia, de la Conselleria d'Educació, diu en els medis de comunicació que ja sabíem perfectament que el centre s'havia de tancar. Senyora Elvira, això no és veritat i vostè ho sap. Perquè des de la seva conselleria ens va assegurar la pervivència de ses marjades i consta en acte en el Consell Municipal Escolar del 2008. A més, a l'Ajuntament de Sóller, a l'acord del pacte de govern actual de l'actual legislatura de Sóller, a l'acord es va dir, entre d'altres coses, que en el centre del Puig es faria una línia i s'ha construït el doble i que es realitzaria el manteniment òptim de tots els centres escolars ja existents, com les Marjades. No se'ns ha comunicat cap canvi fins fa poc més d'un mes, quan, de forma unilateral i sense tenir en compte l'opinió dels afectats, vostès van decidir tancar la nostra escola. Senyora Elvira Badia, en cap moment la comunitat educativa de les Marjades sabia aquestes intencions camuflades i tractes de sa màniga damunt del tancament d'aquesta escola. Al contrari, a nosaltres ens havien dit que no es tancaria malgrat les inversions que es farien a Sóller. A nosaltres ens havien dit que es farien obres a les Marjades. I sap qui és qui ho va dir? Idò bé, les autoritats presents al Consell Escolar Municipal, representant de la Conselleria d'Educació, aquí on vostè fa feina i sou del mateix partit, i l'Ajuntament de Sóller. Ho varen afirmar, confirmar, i la senyora Joana Medina ho va signar. Així que demani explicacions a la Joana Medina!
Així és que mos heu enganat i no ho consentirem! Els polítics xerrau molt i les paraules moltes vegades se les endú el vent. Ara bé, les afirmacions escrites, acceptades i firmades damunt un acte són dites per les mateixes autoritats. No passeu pena que haureu de complir pam per pam. Vosaltres mateixos vos heu fet la clau i no acceptarem en cap moment l'incompliment d'aquest document. Gestió sí, imposició no! La senyora... La senyora Elvira Badia afirma que l'escola de ses Marjades no és una escola pel segle XXI, per favor. Senyora Elvira, sap vostè que països del nord d'Europa aposten i valoren aquest model d'educació unitari o d'escola petita? Senyora Elvira Badia, les Marjades es va construir en el segle XX i sabem que sí, que es pot adequar a la normativa del segle XXI. Home, dirà vostè que tots els altres edificis construïts en el segle XX no s'han pogut adequar a les normatives vigents. No mos prengueu pel pitu del sereno, feia el favor.